T'ho has pensat bé? Sí, tenia moltes ganes de fer este viatge i de descobrir la forma de vida d'altres persones. Cuida't i no t'olvides que estem així. No patiu, tornaré i vos contaré tot el meu viatge. I es va pujar al vaixell a la recerca d'aventures. Gulliver va patir una tempesta molt forta i el vaixell naufragà. D'éssers molt xicotets que l'havien nugat. Jugueu-lo bé, que quan es desperte no puga atacar-nos. I sou vosaltres? Estàs a Lilliput. Podeu donar algo de menjar? Tinc. Adeu, amic, que tingués sort. Adeu, sempre me'n recordaré de vosaltres. Es va trobar a savis i matemàtics. Ens agraden l'astronomia i les matemàtiques. Espavileu! Què estaven dient? Ah, sí, la lluna! I arriba a un país on els cavalls eren els habitants. Hola, bon dia, estàs a Hoy. Vols alguna cosa? Vols cafè amb galetes? Que cavalls més cordials i educats. I arriba ja molt velletes a casa. La seva dona i el seu fill li esperaven. Ja era hora, no? Després de 30 anys. T'he tirat molt a faltar. I tu, Xavi, què major t'has fet? Tira, que t'ho vaig explicar a tu.